Aquests dies hem vingut explicant que Ciutadans, que Albert Rivera ha fet un canvi en la seva estratègia, bàsicament en dos aspectes. L'un, el seu contacte amb les persones al carrer s'està deixant veure més i tocar més, i també l'altre canvi és pel que fa a la contundència respecte a Mariano Rajoy, deixant clar que no pensa fer-lo president. Però hi ha una altra diferència respecte a la campanya de l'any passat. Quina és? Doncs que aquesta vegada els candidats locals, els candidats que anem coneixent al llarg de tot el territori, pràcticament no tenen presència en els discursos, no se'ls deixa pràcticament parlar. Per què? Doncs entenem els periodistes que seguim aquesta caravana que és perquè no cometin errors, perquè no s'equivoquin, com ja va passar en l'anterior campanya. Per exemple, en el cas de Santander, avui on som ara, doncs el candidat que hi havia abans va fer una errada important durant la campanya quan va passar per aquí, assegurant que l'avortament era també una forma de violència, parlant, contextualitzant-ho amb la violència masclista. Des d'aleshores s'ha canviat aquest cap de llista, ara és Félix Uco, el famós actor i humorista, i aquesta és la tendència una mica de Ciutadans, perquè Félix Uco no és l'únic actor i humorista que encapçala una llista per a aquest partit taronja, sinó que recordem que Toni Cantó també és el cap de llista per València, abans era el número 2 i ara passa a ser el número 1.